ens hem de formar en el marc d'aquesta lluita no violenta, amb tots els diferents estadis que té, perquè sí, hem vist que tenim molt poder, però bé, aquest poder l'hem de convertir en força i possiblement la lluita no violenta és el millor instrument que tenim per transformar la societat. Ja ens va bé els joves aquesta empenta per tornar sí. a carregar les piles i tornar-hi, tornar-hi. Hem fet una xerrada que crec que va bé per posar sobre la taula tot allò que a vegades ja sabem, però que a vegades potser cal recordar la importància de la lluita no violenta, la desobediència civil, amb aquest horitzó, però des de tots els sectors, de l'habitatge, l'ecologisme, el feminisme i també aquesta part nacional.